Després que el mes passat s'aprovés el projecte de reforma, els arqueòlegs executen aquesta setmana una desena de sondatges a terrenys de domini públic. La intenció és reduir les possibles sorpreses un cop arrenquin les obres. Els altres projectes que estàvem executant no havien tingut. Recordem que la travessera de Jesús no tenia un pressupost arqueològic, en el qual tot va venir de nou. La carretera de Sant Joan tenia un pressupost de 100.000 euros i ja anem per damunt de 600.000 euros gastats en arqueologia. Per primera vegada s'ha emprat un georadar per detectar possibles jaciments damunt del terreny. Els operaris de la xarxa viària excaven si fa falta fins als 4 metres de profunditat, tot per avaluar el potencial arqueològic. A Eivissa era una illa molt rica a nivell agrícola, les races de conreu n'hi ha per totes el Pla de Vila, possiblement alguna n'enganxem. També hi havia, com ha passat el cas de Jesús, centres on se processava aquest raïm tan bo que fèiem a Eivissa en aquell temps. Si els sondatges detecten algun vestigi, es marcarà la planimetria i es protegirà, però caldrà esperar l'obra per excavar-lo a fons. L'ampliació de la carretera de Santa Eulària i la variant de Jesús es troben amb el procés d'expropiació en marxa, amb contactes amb els veïns afectats. El primer que se'ls demana que firmin una ocupació urgent del terreny per fer més sondatges arqueològics. La intenció és adjudicar el projecte i arrencar els treballs el 2017.